actuacions que hem fet de restauració són sobre els elements artístics del propi Can Ferrat, perquè no és només un edifici pròpiament, sinó que és un edifici que tot ell és una obra d'art. Des dels vitralls medievals, passant pels vitralls modernistes i passant per tot el rajolam que decora les parets, que són rajoles del segle XVII, XVIII i XIX. Tot aquest conjunt d'obres estarà molt malmès pel temps, per la manca de climatització, per la manca d'unes condicions mínimes de conservació preventiva, i l'obra que s'ha portat a terme, en aquest sentit, doncs, ha aconseguit uns resultats, jo diria que espectaculars, pel que fa a neteja, pel que fa a restauració i pel que fa a rehabilitació de tots aquests elements artístics. L'esperit del nou Can Ferrat és precisament el mantenir l'esperit del modernisme d'en Rossinyol, que és el valor permanent d'aquest edifici i d'aquestes col·leccions, recuperar l'esperit museogràfic avançat i modern que l'any 33 va implementar el seu primer director, Joaquim Folch i Torres, i, òbviament, traslladar-lo a la que són les exigències del segle XXI, d'un punt de vista tecnològic, de difusió, d'interpretació i d'adquisició de coneixement. I, en tercer lloc, l'esperit, doncs, de difusió, de fer arribar el contingut i la importància d'aquest museu al públic, a tota mena de públics, a tota mena de sectors, perquè pensem que l'aportació artística no té fronteres ni de públic, ni de països, ni d'actitud ni de coneixement, sinó que és realment universal. El modernisme és universal i Rossinyol també ho és. D'acord amb el calendari que tinc damunt de la taula, la previsió és obrir el públic al Can Ferrat aquest final d'any. Jo sempre dic a la tardor, tenint en compte que la tardor acaba el dia 21 de desembre, l'entrada de l'hivern, tot i que en algun dia les monedes estan reculades, i Maricel l'entrenament. L'objectiu final és arribar al final de 2014 amb tots els museus a ple rendiment.